Viva. També moltes gràcies a totes les persones que ens acompanyen des de casa seva, des del carrer, a través del Facebook de l'Ajuntament d'Olesa de Montserrat. És un goig tornar a ser aquí un 10 de juny per celebrar Santa Oliva, una Santa Oliva que aquest any podrem celebrar ja plenament i que amb aquesta ofrena volem retre homenatge a la patrona. No podem tenir públic presencial, però sí moltes entitats ens han pogut acompanyar avui i ens acompanyen per commemorar la festivitat de la nostra patrona en aquest acte mig presencial, mig virtual, i en uns inicis d'un mes de juny que ja sabeu que a Olesa és sinònim de festa. D'aquí 15 dies tindrem la nostra festa major, també respectant mesures sanitàries, però gaudint-la completament i plenament. Com deia, moltes gràcies a les entitats que avui ens acompanyeu, perquè volem commemorar i retre homenatge a la patrona. I sempre en aquests moments ens agrada recordar una de les estrofes dels antics goigs de Santa Oliva que diuen així: patrona, sou reclamada amb devoció fervorosa, seu d'Olesa advocada, oliva verge gloriosa. Siguin dits aquests goigs per commemorar la nostra patrona i per celebrar aquest acte central en la Diada de Santa Oliva. Abans de començar, però, i com ja és tradicional, convidem a que ens acompanyin el col·lectiu de joves Santa Oliva per fer entrega dels guardons habituals. L'any passat els van haver d'entregar de manera virtual, avui els tornem a tenir aquí aquest 2021, el col·lectiu de joves Santa Oliva, per entregar el premi a l'avi o àvia més gran del barri, al nen o nena més jove i al portal més ben engalanat. Un fort aplaudiment al col·lectiu de joves Santa Oliva i entregarà els guardons a Mariona Lloberes. De totes hem aconseguit coses molt grans. Els veïns i veïnes ens hem unit més que mai per decorar tots els carrers de Barbena. Moltes gràcies a Manovens, Bellatesa i a Típic Singlani Systems per Cintes i Liones. També agrair a l'Ajuntament que ens ha ajudat per poder realitzar els diferents actes, com el sopar del carrer. També agrair a l'Associació del Casc Antic i a la Vermuteria per facilitar la col·laboració allí que haurà amb els concerts, i entre totes hem aconseguit tirar endavant aquestes tan preuades festes. Ha suposat tot un repte, però tot i així som aquí i estem molt contents de poder disfrutar amb vosaltres, així que moltíssimes gràcies i com sempre anem a fer els premis. El primer premi és a l'avi més gran de Santa Oliva, que és pel Pere Montreflores, del carrer Gras, número 19. Convidem el Pere que s'acosti. Finalment, el portal més ben guarnit pel carrer Gràcia número 5.
Doncs amb això moltíssimes gràcies i deixem les entitats entre les seves temes. Moltes gràcies al col·lectiu de joves Sant Oliva, que també organitzen activitats, com és habitual, en aquestes festes en commemoració de la festivitat de la patrona. Com fem tradicionalment, ara toca beneir el portal de Santa Oliva, on es dipositaran els rams, com és habitual, cada any. Enguany, la benedicció tornarà a càrrec del pare Lluís Ensuea Beso. Mossèn? Moltes gràcies, com sempre, a la participació i col·laboració de la parròquia Santa Maria en aquest acte en honor a la patrona, en aquesta benedicció al portal. Tot seguit, i abans de començar amb l'ofrena, ens adreçarà unes paraules l'alcalde d'Olesa, el senyor Miquel Riera. Benvolguts convilatants, veïns i veïnes de Santa Oliva, entitats que ens acompanyeu, mossèn. La tradició ens congrega any rere any davant d'aquest porxo, antic portal d'entrada de la vila emmurallada, sobre el que una figura observa atenta a les nostres anades i vingudes, i confiats li advoquem per la nostra protecció i benestar. Siau d'Olesa advocada, oliva verge gloriosa. Forma part de la nostra identitat, una tradició que hem mantingut en ple confinament i que aquest any ens permet retrobar-nos amb forces renovades, una data que marca els inicis de l'època estival, d'un mes especialment festiu per Olesa, un preludi més intimista del que suposarà l'esclat estival per Sant Joan. Aquest any no ens conformem en fer l'ofrena, volem la festa sencera. Recuperem de la mà de les entitats del barri autèntic indicador de la vitalitat social, de la bona salut, del bon veïnatge i de la capacitat d'entesa d'una comunitat, recuperem els premis, els concerts, sopars, espectacles infantils, exposicions, xerrades i concursos. Un programa ambiciós, reflex d'una empenta desfermada, l'energia continguda que durant el darrer mes s'allibera de restriccions de forma a voltes de vertiginosa, amb moltes ganes de recuperar allò que no ens han pogut arrabassar amb cap confinament. La vida social, la necessitat de compartir, de retrobar-nos. Recuperem amb força els teatres, sales, però sobretot els carrers i les places, l'escenari principal de la vida comunitària, allò tan mediterrani i tan nostre, l'espai públic que propicia la conversa, que facilita conviure, compartir, fer comunitat. Celebrem les festes de Santa Oliva des del record, el respecte als que han patit o estan de dol. Fem-ho des de la responsabilitat i la prudència que facin d'aquesta festivitat una punta de llança per totes les que han de venir. Hem demostrat amb escreix que la cultura és segura. Mostrem ara que el seny també pot fer possible una festa segura. Feliç Santa Oliva! Gràcies, alcalde. És el moment ara d'iniciar l'ofrena floral i tornem a convidar l'alcalde Miquel Riera, acompanyat d'un membre de la policia local, que inici, com és tradició, l'ofrena floral a Santa Oliva. Per tant, la inicia l'Ajuntament d'Olesa de Montserrat. I també, com és habitual, continuarà l'ofrena al col·lectiu de joves Santa Oliva.
I ara sí, seguim amb tota la resta d'entitats que avui ens acompanyen. Farà ara l'ofrena al Partit Socialista de Catalunya, Dolesa de Montserrat. Continua una entitat veïnal, l'Associació de Veïns del Casc Antic. És el torn ara de l'ANC, l'Assemblea Nacional de Catalunya, Dolesa de Montserrat. Continua ara l'ofrena Junts per Olesa amb la diputada que ens acompanya, Mercè Estrada. He tingut un petit accident, no passa res. Ara es tornen a col·locar totes les plantes. I ara sí, podrem continuar amb el bloc Olesa. Presideixen el porxo els gegants d'Olesa i també fan la seva ofrena. Un fort aplaudiment pels gegants que ens faran un ball tot seguit. Una escola amb tants anys d'història no pot faltar l'ofrena. Tenim arts i oficis. I més entitats veïnals que ens acompanyen, l'Associació de Veïns d'Oasis. I parlant d'història i de cultura olesana, Olesa no seria el que és sense la passió d'Olesa. Productes frescos i no frescos, ja sabeu on els trobeu, oi? Al Mercat d'Olesa. I una altra entitat esportiva, el club Twirling Olesa. Al setembre sempre ens acompanya la festa dels Miquelets, avui fent l'ofrena. Un altre partit polític, Ciutadans d'Olesa. La festa dels Miquelets ja sabeu que és una festa de recreació històrica, doncs avui també ens acompanya Recreació Històrica del Montserratí. Una altra entitat esportiva amb molta activitat, la Unió Ciclista Olesana. Treballen per la llengua, la CAL, que ens organitza cada any el Correllengua. I una feina també inestimable i durant el confinament han fet molta feina durant els mesos de pandèmia. Creu Roja del Baix Obregat Nord. A les entitats que ja heu fet l'ofrena i també les que us espereu, us recordem manteniu les distàncies entre entitats dintre el vostre grup bombolla. I seguim amb una altra entitat molt festiva, els Diablots d'Olesa.
Les entitats veïnals sempre amb Santa Oliva, com l'Associació de Veïns de Ribes Blaves. Una cooperativa amb molts i molts anys d'història, la Comunitat Minera Olesana. I ens acompanyen avui també representants d'una altra de les festes tradicionals que s'ha recuperat en els darrers anys, Toni Solesa. Els centres educatius també ens acompanyen, com l'Institut Creu de Sal. Posa't allà al costat del gegant i mira, filmes cap aquí i els filmes de cara. I continuem amb la Fundació Privada Santa Oliva. Fa molta feina en favor de les persones que pateixen un petit càncer de mama. Ariadna. I un altre partit polític que avui ens acompanya, Esquerra Republicana de Catalunya d'Olesa. I més entitats esportives que ens acompanyen, el Club Olesa Patí Hockey. I entre les entitats ens acompanya, m'acaba de dir, un olesà que viu fora d'Olesa i que vol homenatge a la patrona. Endavant. Molt bé. Esperem la propera Setmana Santa fer la gran ruta dels misteris. Avui també tenim el col·lectiu dels misteris Olesa. I també ens acompanya avui la Coral Santa Maria. Una altra residència que cuida els nostres avis i àvies, la residència Nostra Senyora de Montserrat. Recordeu, sisplau, les persones que esteu en el carrer de baixada, que heu de mantenir les distàncies i estar una miqueta separats. Sisplau, poden anar cap a baix, de fet, si tenen entrada reservada pel concert, ja poden anar buscant cadira. Ja seguim amb les ofrenes. Dones i pobres. Més entitats amb molta història a Olesa de Montserrat, com la UEC. També fa molta feina de formigueta a l'Associació de Voluntaris d'Olesa. Els hem vist ballar fa una estoneta davant de l'Ajuntament, d'aquí una miqueteta els veurem ballar ara. No us ho perdeu perquè són esplèndids, esplèndides. Tenim el grup infantil de Les Bartolesa. Coordinats i coordinades per fer l'ofrena, veuran després com ballin. Ja s'està col·locant els petitons, el grup infantil de Les Bartolesa, perquè ara estem ja finalitzant aquesta ofrena floral, ens queda una entitat que també ha d'actuar, però comencem amb el ball de Sant Ferriol. Música.
perquè també Olesa sardanista. Mentre els dansaires es preparen, demanem a les Escolàpies d'Olesa que facin també la seva ofrena. I ara sí, demanem als dansaires de les Bàrtoles A que es vagin col·locant davant del porxo. Ai, perdó, d'Olesa sardanista. Es va ballar. Olesa sardanista. Sempre complim de blanc i vermell. Aquesta placeta davant del portal de Santa Oliva. Ens ballaran una sardana que ens agrada molt en aquest dia. Per Olesa, de Francesc Mas Ros. Un fort aplaudiment per Olesa sardanista. Thank you.
moltes gràcies a l'Odès de Sardanista per oferir-nos sempre i tenir sempre ben present la sardana a casa nostra. I convidem ara a que s'acostin davant del porxo, sisplau, les persones que han de passar, que ens deixin lliure aquesta plaça, aquesta placeta, aquest carrer, aquest inici de carrer, perquè vinguin els bastoners del Montserratí. Recordem a totes les persones que són presents que respectin les distàncies de seguretat dintre els seus grups bombolla, i ara sí, un fort aplaudiment pels bastoners del Montserratí. Gràcies al bastoners del Montserratí. I deixem ara espai per a una entitat que se'ns incorpora aquest any aquesta ofrena floral a la patrona, Felena Unasana. Diuen que no hi són, per tant, això sí, deixem espai, bastant espai, perquè ens diuen la Mulassa primer, i tant. Un fort aplaudiment per la Mulassa d'Olesa. Thank you.
de la seva mascareta i, per tant, respecta escrupolosament les mesures sanitàries. Abans de continuar amb les actuacions, una nova ofrena de la mà de les mares Escolàpies. I ara sí, és que teníem moltes, moltes ganes que ens actuessin aquests nens i nenes de Falera Olesana. Un fort aplaudiment. Fa la frena Falera Olesana, com toca en aquest acte, i ara sí, tothom preparat per l'actuació de Falera Olesana. D'aquesta ofrena floral a Santa Oliva 2021. Un fort aplaudiment pels gegants d'Olesa i el Salvador i la Montserrat. D'Olesa, gràcies a tots i totes, a totes les entitats que avui ens heu acompanyat, a totes les persones que avui heu fet ofrena. Ara segueixen els actes de Santa Oliva al Parc del Porxo amb un concert de qüestionament meridional. Demà més actes, dissabte, diumenge,
Podeu consultar totes les activitats al web municipal i seguir-nos per les xarxes socials. Moltes gràcies i que visqui Santa Oliva!